Els primers banys termals públics de Caldes de Montbuí que s'estan fent a l'antic safret de Santa Esperança es posaran en marxa el 27 de març. Quan falta poc més d'un mes per la inauguració d'aquest equipament, el consistori ha fixat que el preu de l'entrada serà de 5 euros. Els jubilats, aturats, estudiants i col·lectius especials tindran descompte a en l'entrada i només en pagaran 3 les tarifes s'han aprovat aquest dijous en un ple extraordinari amb els vots a favor d'Esquerra i les abstencions de CIU, PSC, PP i Iniciativa. L'equipament estarà gestionat per l'empresa municipal Gestió Municipal de Serveis, GEMSA, i les obres que van començar a l'octubre tenen un cost d'uns 170.000 euros, la meitat finançats per la Generalitat de Catalunya.